benvinguts a l'acte de lliurament del Premi 2013 Disseny per al Reciclatge. Gràcies a tot el vostre esforç, tots aquests valors de la sostenibilitat, del reciclatge, del medi ambient, l'heu fet volar ben amunt. Així que, enhorabona. Comencem, doncs, ara sí, l'acte de lliurament de la 7a edició dels Premis Disseny per al Reciclatge. Aquesta és la 7a edició, el que significa doncs, que aquest premi s'ha anat consolidant al llarg dels anys. L'ARC ha rebut, atenció, un total de 172 candidatures. El premi al millor material és per Green Rubber de Cicle, juntament amb Micro Europe Kft. En categoria Estratègies, pel sistema Aigua Deu Beure d'Empordà Aigua SL. Pel projecte d'enguany 2013, que és per Ganivet Nova Sèrie 900 Arcos d'Inèdit Innovació SL, juntament amb Arcos, l'Empresa Nacional d'Innovació ANISA, la Universitat de Santiago de Compostel·la i l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals, l'ICTA. El premi, amb majúscules, del producte se'l mereix i se'n va a Urbikes DETSE Inventiva SL. Aquests premis volen destacar uns exemples que han excel·lit, que potser en diferents aspectes, que han excel·lit en el desenvolupament d'un producte, el desenvolupament d'una estratègia. D'una acció que va néixer al seu moment, no per moda, no per concepte, no per ser més verd, sinó que realment la societat està canviant. I aquest canvi que estem patint, forçat, volgut pels temps que corren, el disseny ens hi acompanya. Tenint en compte el reaprofitament, tenint en compte aquesta economia circular, tenint en compte el fet de gestionar aquests recursos. El seny i el disseny l'hem d'utilitzar. I aquest nínxol, inicialment petit de mercat, que realment a més de les 170 propostes demostra que és un nínxol viu, hem de ser capaços que sigui un factor diferenciador de la indústria catalana i dels professionals catalans. Per tant, crec que el premi, tot i tenir una 7a edició, està en el nucli del que hem d'anar fent. Jo crec que li podem augurar molt bona vida en el futur. Us demano que us continueu reinventant, que l'any que ve siguem molt més i, sobretot, que l'any que ve, quan fem balanç d'aquests premis, tots vosaltres hàgiu pogut experimentar que aquest producte s'ha posat al mercat, que és un producte viu i que genera activitat econòmica. Moltes gràcies, bona sort i felicitats.